Extrema llum. Aquest llibre va ser premiat amb el Premi Recull de Blanes l'any 2013. Quantes vegades haurem de tornar entre els silencis que separen les paraules a l'escullera de Creta? Perquè tem l'oblit, la sal també s'arrapa a les bocanes del sexe i la vella olor del mar, del cabell, ens penetra des de l'altre costat del temps fins a la saba i la sang, l'alga i el nèctar. Aliens a la llum, despleguem de nou i ara l'illa en els mapes, entre punt i principi, i en la latència del fil que espera una mà al caire del laberint. Que el teu nom es faci mar i em posi a la boca el triomf i l'agró de la sal que espera entre el silenci dels colors, una avidesa de pou blanca al cim de les cames, i que s'obri en el destemps de la saliva a l'embat de la paraula exacta. S'asseca la saliva sobre el sexe blau del migdia. Entre els colors urgents d'aquesta llum, estén, obre una rasa enllà dels cossos i gosa vessar-hi el breu destí de l'aigua que s'aferra a la nostra despulla. Detura la terra abans del pendent o aboca'm a l'erosió al·lucinada de l'abisme. Ressegueix la veta dels meus noms oblidats. Hi ha la mudesa mineral esperant el jaciment del cos que t'obro, que adreço amb blaus com una errada cap a tu. Solca'm, ondula'm, esculpeix l'espadat, els líquens, la verdor constant, amb la saliva d'alguna mort expulsada pels corrents. Algues, màcules de vernís, la fusta estellada del temps, esquelets de calç per retornar significats a la sorra crivellada pels silencis. Callades naus als ports del llavi. Entre nosaltres, baules, suor i sal, i el temps mort d'unes paraules. Aquesta tarda en lloc de no ser, en lloc d'un temps sense paraula quan trenca la llum damunt meu, aquesta tarda en lloc del no res, tan èbria d'enronar-se i escriure's al revers dels teus dibuixos o al llom d'una aigua obscura i desordenada. Aquesta tarda que s'agita en els mordents de la pell, que t'assaja unes ales per al buit, que crema en noms impacients i em desterra de tu, que m'anula en tu, que respira en el zenit d'una sembra de llum indiferent i que ara ens encara aquest no sé de les ales, a l'etern no sé d'una pell, al cel de la meva paraula que descriu sola, inexacta, aquesta tarda en què oblidem que som si alhora ens extingim.